El passat dijous 11 de novembre es va inaugurar el Centre Business de Cardedeu, un centre que gaudeix de diferents espais de treball adaptats a les necessitats de diverses feines de cadascú. Hi trobem despatxos disponibles per a llogar-los. A més, ofereixen servei coworking, on es poden reunir diversos professionals i intercanviar idees i iniciatives sense haver de fer front a grans despeses. La nostra voluntat és crear un grup de gent que s'ajudi mútuament i que en un espai pugui tenir internet, tenir serveis com fotocopiadora, bueno, tot tipus de serveis per poder treballar. I no, gent que només necessita poc espai. Ha sigut un esdeveniment on han exposat tots els projectes de les empreses instal·lades i les presentacions les han fet els professionals que hi formen part. També va assistir el doctor Albert Vinyals com a convidat especial, que va fer una xerrada molt interessant sobre com aprendre a posicionar-nos en la ment del consumidor. Per finalitzar, vam preparar un càtering on tots plegats parlàvem per comentar possibles idees.